Com a vicepresidenta de Globalis, voldria agrair la seva assistència a aquest 5è Fòrum d'Innovació Nacional que hem organitzat amb el suport de l'Ajuntament de Vila-real, la Diputació de Castelló i la Generalitat Valenciana. Jo crec que aquesta és la clara mostra de quin és el moment que estem vivint. No? Jo crec que tenim que començar a pensar en que la innovació és una cosa de tots. Sense innovació no anem a poder competir, mantindre els nivells de renta, l'estat del benestar, l'estat que he creat en Europa, en el nostre país. Nosaltres no anem a poder competir en alguns països a base de produir més barat, sinó tenim que competir fent les coses millor en creativitat, en talent, en intel·ligència. I com no, evidentment, i ahir vull fer un reconeixement especial a aquesta aposta de Globalis avui per la responsabilitat social, no?, i per l'economia social. Aquest fòrum, que va arrencar en 2013, de forma molt positiva en la localitat, genera espais de connexió universitària i empresarials, creant el canvi social que la nostra ciutat demanda de forma més contundent. Aquest any dediquem el fòrum a la responsabilitat social i a la competitivitat empresarial, perquè és un fet que la societat insta les empreses i els empresaris, siguin del tamany que siguin, a actuar de forma responsable i a realitzar accions de retorn positiu que estiguin compromeses amb la societat. Aquesta és la meva tasca en aquests moments en l'Associació Valenciana de Ciutats per la Innovació, animar a pobles i ciutats a que se sumen a aquesta red d'impulso del Ministeri, que també evidentment té un ramal en el País Valencià, que en aquests moments està ja a punt de ficar-se en marxa en tot el debat que tenim de la creació de l'Agència Valenciana per la Innovació, un instrument fonamental. I bueno, pues jo des d'ací també, com dic, vull animar a que se sumen pobles i ciutats perquè és importantíssim que fem costat en aquest sentit. Importantíssim, no?, estar totes les administracions així treballant en conjunt, importantíssim que les associacions i entitats de la província de Castelló pues, aposten per difundir i per ficar en valor el que és l'economia social. La difusió és molt important i després ficar damunt de la taula i presentar exemples d'associacions, d'empreses sobretot, que estan aplicant aquesta economia social i guanyant aquest discurs que sempre ha hagut entre que s'ha de mantenir la competitivitat perquè les empreses sempre han de guanyar diners i que a més s'ha de créixer de forma sostenible i s'ha de créixer pues, retornar a la societat part del benefici que les empreses també poden tenir. És un concepte que ha anat canviant molt durant aquests últims anys, que és importantíssim que tots, com dic, des de tots els foros possibles, fiquem en valor. Però dins del marc de la col·laboració públic-privada, l'administració pública havia perdut competitivitat en alguns àmbits. Al meu entendre, això seria perquè algú havia dissenyat políticament el seu declivi, perquè no creia en la necessitat d'una administració com a servei públic. Alguns entenien que en el marc de la col·laboració públic-privada a l'administració pública li corresponia un paper residual. El govern del Botànic no ho creu. És per això que l'administració pública, per ser competitiva, per ser útil, necessita una profunda revisió moral i ètica, incorporar una forma col·laborativa de treballar i una visió ètica de tot el que fa en la seva estratègia per a poder recuperar el prestigi i la vocació de servei públic. De tots aquests estants que n'hi ha allà fora i de totes les empreses que avui han vingut a col·laborar i de totes les entitats que en aquest moment la Diputació, la Generalitat, estan recolzant i estan impulsant, isquen projectes com aquests que se facen grans i que facin la vida de la gent un poc millor. Avui aquestes jornades les iniciem així en el 5è Fòrum d'Innovació Nacional de Globalis. I des de l'administració provincial, des del govern provincial, el que estem fent és pues, intentar ajudar a totes les entitats de la província de Castelló pues, traient línies d'ajudes directes per a que les associacions que lluiten per aquests objectius pues, que tinguin ajudes per a dur-les endavant i que la societat de Castelló siga pionera en aquests conceptes. Enguany sempre hem tingut una ajuda de 200.000 euros en el qual l'hem repartida en funció de la innovació. Avui aquest espai és un espai de talent, de Biblioteca Universitària del Coneixement, i estem tremendament contents i orgullosos de que estigueu avui així i des de luego des de l'Ajuntament de Vila-real pues, no podem més que estar a la vostra atenció a tot allò que puguem ajudar-vos
Gràcies, Globalis, per aquesta iniciativa i, sobretot, gràcies per aquesta tremenda concentració de càrrecs per metro quadrat que tenim avui en Vila-real, que suposa, evidentment, un clar recolzament i carinyo a una proposta com aquesta. Thank you.